És que el president Puigdemont té en aquests moments una força política enorme. I això està sent una lliçó sorprenent per molta gent. Paradoxalment. Sí, però d'ell depèn... Són 7 diputats, diríem. Sí. 7 i 7. Però d'ell depèn qui serà president del govern d'Espanya. I aquesta força li donem encara a les persones... Depèn d'ell, d'Esquerra Republicana... Deixa'm acabar de parlar. Per tant, això és una lliçó important. Això és una lliçó... Evidentment que no. Això és una lliçó important que estan assumint ara tant la dreta com l'esquerra espanyola. Perquè, a més, el discurs del president Puigdemont de la setmana passada va ser un discurs de president d'Estat i va ser molt clar que ell parlaria amb tothom. Llavors, el que és evident en aquests moments, i està quedant clar a tothom, és que el problema català perdura, persisteix, és històric. Que a nosaltres ens fan la guitza, que ens erosionen, que ens espien, que ens menystenen, que ens reprimeixen, que ens compliquen la vida, però també se l'estan complicant moltíssim tots ells. Per tant, queda clar que Catalunya condiciona i condicionarà el futur de la governabilitat d'Espanya i, per tant, no es pot fer política a Espanya sense tractar amb respecte i dignitat als catalans, que això els darrers anys no ha passat. Però parles de tota Catalunya quan has de parlar d'una part dels catalans. No, totes les coses que he dit afecten bastant a tots, eh? No. Sí. La part econòmica sí, que ens espiïn els nostres moviments socials també. Bueno, jo crec que ningú ens... En fi, deixeu-me continuar. L'acostament polític, aquest acostament polític, la foto que deia l'Iva, que estic super d'acord, que és un missatge poderosíssim a Madrid i que és evident que sempre ens hem mirat amb admiració al País Basc, però és un acostament que tenim clar que ells no són neutrals, és a dir, aquí tothom té els seus interessos. Si fossin els portuguesos sí que serien neutrals, però ells no ho són. És a dir, els bascos tenen la clau de la caixa, els catalans no la tenim, aquesta clau. Per tant, si les coses van mal dades amb Espanya, els bascos perden molt més que nosaltres. Fèieu referència a Urkullu. Urkullu, tots sabem quin paper va tenir a l'octubre del 2017. Va ser una de les persones que va fer de pont entre Rajoy i entre Puigdemont i que, clarament, els bascos treballaven perquè no es fes la declaració d'independència. Això era claríssim. I, per tant, nosaltres, d'alguna manera, hem de valorar, nosaltres o els partits independentistes, i en aquest cas el president Puigdemont, ha de valorar molt bé en què ens trobem, perquè Urkullu proposava fa poc aquesta convenció per establir una nova lectura de la Constitució espanyola, que va crear tot aquest ressò. Deu haver parlat, segurament, no? Sí, on els bascos busquen un encaix i passar del cafè per a todos al cafè per a dos. Però aquesta no és la batalla del president Puigdemont ni dels catalans independentistes. La batalla dels catalans independentistes és la independència de Catalunya, no salvar la governabilitat d'Espanya. La batalla dels catalans independentistes és la independència de Catalunya. I per tant no hi haurà acord. I per tant no hi haurà acord electoral i diferent.